Ara que estem tots més avesats al Teams, ens trobem que tenim moltes classes, moltes notificacions. Quan despleguem una classe està plena d'assignatures, però hi ha una manera per fer que tot això es redueixi molt ràpid. Anem a veure-ho. Si vosaltres aneu dins d'aquesta immensitat de grups i assignatures que tenim, a les vostres assignatures en particular, per exemple, català, li poso un pin, després me'n vaig a un altre català que també entri tercer, li poso un pin, un altre que m'interessi, català, un altre pin, i me'n vaig a primer batxillerat i també li posaré un pin. Ara tots aquests pins ens quedaran tots ben distribuïts i acumulats a dalt de tot, i d'aquesta manera jo puc accedir ràpidament a la classe sense haver de navegar per tots els grups i assignatures que tinc a sota. Aquesta no la sabíeu, Vinga, som-hi, aprofiteu-ho!